Bonjour, je suis un écrivain de langue française. La llengua catalana jo no he tingut sort de l'aprendre a escola, però per jo també és una cosa molt important. Com sempre, la llengua és la centralitat d'una cultura. Aquí, avui, som a la llibreria catalana de Perpinyà. Ella és l'amo de la llibreria, és la Joana. Aquí teniu milers de llibres i de vídeos sobre el tema de la llengua catalana i és un lloc molt important per aquesta llengua. Bé, n'hi ha. Això és una novel·la meva que va ser traduïda al català per l'Ingrid Obiol. És una novel·la negra sobre el tema nuclear. A jo m'agrada molt la llengua catalana. Hi ha tu.